Que sigui el teu marit o el teu company, no importa. Que sigui el teu cap, responsable o professor, no importa. Que sigui un amic, no importa. Que sigui una autoritat, no importa. Que sigui un familiar, no importa. Que hàgiu ballat junts, no importa. Que hagis flirtejat amb ell, no importa. Que hagis canviat d'opinió, no importa. Que el teu sí es transformés en un no, no importa. Que t'hagi convidat a una copa, no importa. Que t'hagi acompanyat a casa, no importa. Si ja us heu fet un petó, no importa. Com vagis vestida, no importa. Que hagis begut, no importa. Que t'agradi conèixer diferents nois, no importa. Que siguis treballadora sexual, no importa. Un no és un no. A partir d'aquest no comença l'agressió sexual. El sexe, sense el teu consentiment, és violència sexual. Si has patit violència sexual, no ets còmplice ni culpable. En la violència només hi ha un culpable, l'agressor. Tots aquests tipus de violències també es poden donar en l'àmbit de la parella o de la família. Digues prou, No estàs sola. Digues prou. no estàs sola. Digues prou, no estàs Estàs sola. Diguis prou, no estàs sola.